He de fer un difícil exercici i és asseure'm davant del meu reflex, preguntar-hi què és el que em vol dir i permetre que cridi i plori. Segurament no m'agradarà tot el que m'hagi de dir, però he de ser feridora i clara, o si no es farà etern, com em vas dir. Digue'm, petita, què és el que vols? Deixar de patir per un ésser vivent. No veus que és inabastable? Potser et tanques a situacions més amables. Per què dius això? Tu saps que l'estimo. La veritat, això és amor o és fixació? Per què dius això? No creus en allò que ens van dir? Això que és la teva flama i què és si no és al teu costat? No veus que allò et fa mal? El record també t'amarga. Ja ho sé, deixa'm en pau. Potser per mi és la millor manera d'estimar, perquè encara que això fa mal, és millor que una relació de mà a mà. No vull que em tornin a fer servir. Tenir un nuvi només significa una cosa, i de veritat això sí que em fa mal, perquè no sóc una princesa que puguin cuidar amb orgull. Joder, deixa't de dir això. Són les meves ferides, tenen pus i os. No et pertanyen, no són teves, deixa d'arrossegar-les. I què vols que faci? Em miro al mirall i em confronto amb la boira. Les meves llàgrimes acudeixen als meus ulls perquè el que veig em disgusta i em dius que són les teves ferides? Està afectant la meva vida. Deixa de dir bajanades. El que has de fer és estimar-te i tot comença amb mi, ja ho saps. Guareix-me i cuida'm, no busquis amor a qualsevol lloc. Jo sóc l'única que et sosté, que malgrat tot t'estima. Així que, per favor, no em menyspreïs, perquè per culpa d'això tot em fa mal. Deixa de ser tan orgullosa. L'ego t'està podrint l'ànima. No diguis això, nena estúpida, com serà cosa d'ego? No estem parlant d'ànimes? Aleshores, què té a veure l'orgull? Que ara no ho entens, nena ximple, potser he de sospirar? És igual el que et diguin, si tu mateixa n'ets capaç. L'única manera en la que t'estimaran és que t'estimis tant que et defensis amb un glaç. Cada vegada que et fereixin, digue-ho sense pensar, perquè els teus sentiments són importants, ningú te'ls pot invalidar. I si trobes algú que això procedeix, ho sento, has de donar-li porta abans que sigui la teva mort. Però jo no vull fer això, jo vull que mor. I si he de deixar que em facin mal...